botiga d'amor, on no hi ha cap petitó. És només per als rics, per a aquells que han triomfat, per a uns escollits, per a aquells que han tocat el cel. La gran botiga d'amor és un destí temptador. Això ja ho sabem, és el nostre lloc. Jo d'aquí no em moc, és la casa que ens estimem. Què farem? Que lluny aniríem si estàvem preparats. Ens va prometre un futur assegurat. I ara que ens queda, no podem tirar endavant. No diguis res per por que diràs, si desnivell no cal pensar, si desnivell no hi ha resultat, res de traspassar. Si ja ho sabem, què hi farem? Com viurem, patirem, morirem, però aquí estem, la gran botiga d'amor. Ens hi juguem fins al port per poder arribar i no pots escapar ni trencar l'espiral ni fugir del seu joc fatal. La gran botiga d'amor, la gran il·lusió, les voltes de atrapats, que més hem de fer? És el gran engany, les promeses no s'han complert. Com viurem demà? Què fa?